veritat és molt senzill, perquè és d'ara a les 12, o sigui, tenim una hora i poc, hem de fer seguiment documental de la Rose. Ara farem fragments d'aquesta seqüència, que és la Rose treballant amb els avis i planos dels avis sols mirant la tele. Tenim una hora només per fer-ho, una hora i pico. Les hem començat algun altre dia i ara continuem, perquè fa núvol i és l'única cosa que podem fer. Estem tristos, perquè no podem continuar. De la vuelta y vamos. ¿Le vengo? ¿Quieres agua? Todavía ni begut. ¿Usted, señora Felisa, un poquito? No, masa. Y un vaso lleno que tengo sed. ¿Antoñeta? Bueno. Ahí os vas a emborrachar. Bueno, total, no lleva anís ni nada. No pasa nada. ¿Me ayuda, señor Rafa? Perquè tu d'on ve? De Mollet, De Mollet. sí. Tu i jo som veïnes. I poder seran parentes. Oh, poder sí. Vosaltres volteu. Ara ens quedem una estona més aquí encara. Estàs contenta que ens quedem? O jo sí. No, ara perquè som quasi bé parentes, oi? És veritat. Bueno, quedarem.